Smile and Learn. Molt bones a tots! Avui tinc el plaer de presentar-vos a un número molt especial, el número 4. Moltes gràcies a tots! Doncs sí, amics, aquest sóc jo, el número 4. Avui us explicaré algunes coses sobre mi. Us quedeu amb mi? Al final cantarem una cançó. No us la perdeu! El primer de tot serà dir el meu nom. Repeteix amb mi. 4, 4... No et sento! 4. Molt bé! Ara és el moment d'ensenyar-te com m'has d'escriure. Comencem aquí i baixem. Quan arribem a aquest punt, marxem cap a la dreta. Ara aixequem el llapis, el posem just aquí i baixem fent una línia recta. Ben fet! Fàcil, oi? Has vist que m'assemblo a una cadira del revés? Proveu a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. Fem alguns exemples. Quantes joguines hi ha en aquesta prestatgeria? 1, 2, 3 i 4. Hi ha 4 joguines. Mira, és el nostre amic, el mag Santi. Quants conills has tret del teu barret de copa? A veure... 1, 2, 3 i 4. Hi ha 4 conills. Cantarem després? I en aquest arbre, quantes pomes hi ha? Contem-les. 1, 2, 3 i 4. Sabries dir-me quantes potes té aquesta taula? 1, 2, 3 i 4. La taula té 4 potes. Que bé que ho heu fet, amics. Hora de moure l'esquelet. Mag Santi! Vine a cantar amb mi! 4 conills treu el mag que porta un frac. Els seus trucs han sorprès perquè el conillet ja no hi és. 4 conills treu el mag que porta un frac. Els seus trucs han sorprès perquè el conillet ja no hi és. Hola, hola! Com esteu, amics dels números? Avui us presentaré el número 5. Ei, què passa? Soc el número 5 i avui us parlaré una mica sobre mi. Esteu preparats? Al final cantarem una divertida cançó. Us quedeu? Començarem dient el meu nom. Repeteix amb mi. 5. 5. Més alt! 5! Ben fet! Ara t'ensenyaré a escriure'm. Som-hi? Començarem en aquest punt, fent una línia recta cap a l'esquerra. Quan arribem aquí, baixem i ara fem una corba ben gran per acabar en aquest punt. Ja està, amics! Bé, fàcil, oi? Mira, m'assemblo a un pingüí. Proveu a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. Fem alguns exemples. Quantes abelles hi ha en aquesta bresca? 1, 2, 3, 4 i 5. Hi ha 5 abelles. I en aquest pàrquing, quants cotxes hi ha? 1, 2, 3, 4 i 5. Hi ha 5 cotxes. I quants globus té el nostre amic Miquel? 1, 2, 3, 4 i 5. Té 5 globus. No te'n vagis gaire lluny, Miquel, que ens toca cantar. Caramels! Quants n'hi ha? 1, 2, 3, 4 i 5. Hi ha 5 caramels. Que bé que ho heu fet, amics. Cantem una mica? Miquel, vine amb mi! 5 globus inflen Miquel, vigilant que no s'escapin al cel. Tant bufar s'ha marejat i els globus se li han escapat.
5 globus inflen Miquel, vigilant no s'escapin al cel. Tant bufar s'ha marejat i els globus se li han escapat. 5 globus inflen Miquel, vigilant que no s'escapin al cel. Tant bufar s'ha marejat i els globus se li han escapat. Ei, ei! Ja som aquí una altra vegada. Avui us presento el número 6. Molt bones, amics! Sabeu quin número sóc? Sóc el número 6. Quedeu-vos amb mi fins al final, que tenim una cançó preparada. Començarem dient el meu nom. Repeteix amb mi. 6. 6. No et sento. 6. Perfecte. Ara t'ensenyaré a escriure'm. En tens ganes? Comencem a dalt i baixem fent una corba. I ara pugem fent un cercle. Que bé que he quedat. Mira, sembla un xiulet. Proveu a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. Fem alguns exemples? Vaja, a algú li han caigut algunes monedes. Quantes n'hi ha? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Hi ha 6 monedes. I quants glaçons hi ha en aquest got? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Hi ha 6 glaçons. Quantes taques té aquesta vaca? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. La nostra amiga la vaca té 6 taques. Després cantarem, amigueta. I quantes formigues veus en aquest formiguer? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Hi ha 6 formigues. Que bé que ho heu fet, amics. Hora de cantar, vaqueta. Aquesta vaca no és qualsevol. Les seves 6 taques tothom les vol. I pinten un futbolista que es creu un gran artista. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.